com s'ha dit tantes vegades, l'activisme educa, la lluita educa, i d'això també n'hem de parlar quan parlem d'educació. Des de l'economia com de la política no te n'escapes, o sigui, no val allò de no, a mi la política no m'interessa o l'economia no m'interessa perquè l'hauràs d'anar patint, doncs del que es tracta és de fer perdre la por a que l'economia és una cosa que no només uns quants experts poden entendre. L'entrega dels mestres de Ciutat Vella, que és veritat que moltes vegades ha pogut suplir altres mancances. L'educació no és un lloc de consens, és un lloc de dissens en aquests moments, i fer sentir veus que van en una direcció ètica, transformadora, etc., ho necessitem, però molt. El repte dels docents actualment és fer de la realitat material educatiu, és a dir, convertir la realitat en matèria educativa, en activitats educatives. M'he trobat amb molts mestres i moltes mestres que el dia que els ensenyes a observar un pati, diuen, no, és veritat. Fa anys que estaven veient aquell pati i no havien vist que les nenes estaven en un racó i que només els nens hi jugaven. I era lo normal. Com que era lo normal, doncs no calia ni veure-ho ni se n'adonaven. Per tant, la primera cosa és prendre consciència i en aquest sentit és importantíssim el que esteu fent. Que evoluciona més ràpidament la societat o l'escola. I aquesta discordància sovint és una gran discordància, és una societat resistent al canvi, amb una institució que per la societat sol ser garantista de que les coses no canvien.